Contes clàssics. El mico i el cocodril. Un dia, un cocodril que tenia molta gana nedava amunt i avall per un riu molt ample, tot buscant alguna cosa per menjar. De sobte va veure un mico petit que menjava mangos assegut a la vora del riu. El mico es va tipar de mangos fins que va tenir la panxa ben plena i rodona com una pilota. Resulta que el mico és el menjar més deliciós del món pels cocodrils. Així que, quan el mico es va apropar a l'aigua per rentar-se les mans enganxoses de suc de mango, el cocodril l'estava esperant. S'havia amagat entre les canyes que creixien a la riba i estava a punt per caçar el petit mico. Però el mico, just quan anava a tocar l'aigua, va fer un pas enrere. Sabia que en aquell riu hi havia cocodrils i no volia que se'l cruspissin. Com que era molt llest, va dir: «Si hi ha algú amagat a les canyes, que no digui res. Però si no hi ha ningú amagat, que digui: no hi ha ningú». El cocodril no ho era tant de llest, així que va dir: «No hi ha ningú». El mico es va fer un tip de riure. «Quin cocodril més curt!» El cocodril estava enfurismat. Va fer petar les dents esmolades i va picar a l'aigua amb la seva cua llarga i poderosa, però no en va treure res. El petit mico saltava i ballava a la riba fora de perill. El cocodril va decidir que se'n volia venjar i se li va acudir un pla per deixar el mico en ridícul. L'endemà, el cocodril va anar nedant fins on era el mico. Li va dir bon dia molt amablement i li va fer un somriure tot mostrant-li les seves dents afilades. El mico es va apartar de la riba, per si de cas. Llavors el cocodril li va dir que a l'illa que hi havia al mig del riu hi creixien uns mangos dolcíssims. El mico va mirar cap al riu i va veure un arbre ple de fruita madura. Eren els mangos més deliciosos que havia vist mai. Però és ben sabut que els micos no saben nedar gaire bé, o sigui que el mico no tenia manera d'arribar fins a l'illa per collir els mangos. El cocodril va tornar a somriure. És una llàstima que no tingui mans per poder collir els mangos d'aquell arbre. En canvi, tu, amb aquests dits tan àgils que tens, hi podries arribar fàcilment. Quin greu que no puguis nedar. I tot seguit va proposar un pacte al mico. Li va prometre que el duria fins a l'illa si ell li donava la meitat de la fruita. El mico no es refiava del cocodril. Sabia que no hi ha res que agradi més als cocodrils que menjar micos, però tenia tantes ganes de menjar-se aquells mangos tan dolços que va decidir arriscar-se. Va pujar a l'esquena escatosa del cocodril i van fer via cap a l'illa del mango. Però tan bon punt van ser lluny de la riba, el cocodril es va cargolar i va fer caure el mico a l'aigua. El mico cridava i li demanava que l'ajudés, però el cocodril no feia més que riure. Ara, qui és el més llest, eh? Ets un peneit. Tothom sap que els cocodrils no mengen mangos. Te'n vull menjar a tu. Sobretot, em vull menjar el teu cor, que és molt tendre. El cocodril va obrir una mandíbula immensa satisfet de si mateix i convençut que havia enganyat el mico i que se'l cruspiria d'una queixalada. Però el mico va dir: «Ei, vols menjar-te el meu cor? Ostres, llàstima! Em sap greu decebre't. L'he deixat a la riba del riu perquè no li passés res mentre m'enfilava a l'arbre». El cocodril es va enfadar molt. Va exigir al mico que li donés el cor per cruspir-se'l. El mico va fer un sospir. «Doncs, com que has estat més llest que jo, suposo que te l'hauré de donar, però m'hauràs de tornar a la riba perquè el pugui agafar». El cocodril va dur el mico fins a la riba del riu. Tan bon punt va ser a terra ferma, el mico va començar a ballar rient. «Quin cocodril més curt! Tothom sap que el cor no es pot deixar fora del cos». El cocodril es va enfurismar més que mai. El mico l'havia tornat a deixar en ridícul. El mico era tan llest que, fes el que fes, el cocodril mai no el podria engalipar per cruspir-se'l. Ara bé, el mico no tenia manera d'arribar a l'illa del mango. Quan mirava cap al riu i veia els mangos dolços a l'arbre, no podia fer altra cosa que somiar en el deliciós gust que devien tenir.